I ara tenim amb nosaltres, al té de tot, a la Maria Àngels Ferreny. Ella és entrenadora personal i de respiració i lideratge. Benvinguda, Maria Àngels. Hola, molt bon dia. Esteu formant aquest projecte, teniu aquest projecte format de fet, aquest Natura Respira 3.0. Què és el que ens ofereix aquest projecte pels espectadors que encara no t'hagin vist per aquí i no sàpiguen de què va? És un projecte social que el que fa és ensenyar a la gent a tenir una bona praxis respiratòria, postural i nutricional per assolir un bon mapa emocional. Per què dius respiratòria? Efectivament, tots respirem, no? Aquest és el planeta de l'oxigen. Si no respires... Malament. Exacte. Però de la qualitat de com respiris, tindràs una salut on tindràs una altra. Hi ha moltes malalties que s'estan donant compte de la importància que és poder tenir el cos ben oxigenat. En aquests moments, a Clínica Barcelona, hi ha un metge que està especialitzat en malalties de gent, ara el nom no me'n recordo perquè és molt concret, però aquella gent que durant per la seva feina ha inhalat tòxics o productes químics i que evidentment la sang pràcticament està enverinada, doncs han fet una bombolla on hi han posat ozó i els resultats són absolutament brutals. I en aquesta línia nosaltres també defensem el treball que en l'any 1931 l'investigador Otto Warburg, no sé si la meva pronunciació és molt correcta en alemany, li van donar un premi Nobel per justament descobrir la relació que hi ha entre càncer i oxigen. 2 premis Nobel, evidentment l'any 31. Ara, en aquests moments, ja comencen a acceptar aquí, perquè fora d'aquest país la història és una altra, la importància d'una bona oxigenació a nivell digestiu, a nivell cognitiu, la gent que està amb estrès o angoixada, que és el mateix, el nivell que tenen d'oxigen és poquíssim i el cervell és l'òrgan que més oxigen consumeix. Manca de memòria, manca de concentració, mals d'estómac, mals de caps, fibromiàlgies, la llista és llarguíssima. Manca d'oxigen en el cos. És molt senzill d'entendre. Tu pots estar un mes sense menjar, 10 dies sense beure. Quanta estona estàs sense respirar? Ara això traslada-ho a les teves cèl·lules i zafarrancho de combate. Però és la solució definitiva o és una ajuda per millorar-ho, per dir així? Què vols dir? Per exemple, amb l'estrès. Tu pots estar estressat, la respiració, respirar bé, segur que et pot ajudar, com deies, a que tot funcioni millor, però és la solució definitiva perquè si és una cosa de cap que tu vas estressat, per exemple, amb la feina, per explicar-ho a la gent que sigui més escèptica. Us vaig a posar els més escèptics, us vaig a posar una prova absolutament infal·lible. Penseu quelcom que us angoixi, que és una cosa que avui en dia està molt de moda, l'angoixa. Pensa-la tu també. Coses que m'angoixin. Amb una en tenim més que suficient. Que algú sigui malalt. Exacte. Sí. Molt bé. Ho tens clar? Sí. Molt bé. Ara tapa't el nas. I no me respiris. I quan estiguis a punt d'ofegar-te, quan estigueu a punt d'ofegar-vos, dieu-me què és més important. Si allò que tant realment us angoixa o simplement seguir vius. No està clar. Aquest no està clar, que només el veiem un cop l'hem vivenciat, des de la ment no està tan clar, és el que fa que respirem mecànicament. Perquè respirar, evidentment, ho fem tots. Però què vol dir respirar mecànicament? Vol dir viure mecànicament. Per exemple, i què vol dir viure mecànicament? Doncs que facis les coses per inèrcia, robotitzat, perquè s'ha de fer, però tu no hi ets. Tu estàs fent les coses i mentalment estàs o amb una baralla que vas tenir la setmana passada o amb alguna que et vindrà d'aquí 15 dies. Però en el teu moment, aquí i ara, que és on realment passa la vida, no hi ets. Aleshores, quan tu portes a la persona que vivenci què vol dir respirar bé, una persona normal, la persona que té problemes, doncs ja sap, sobretot els asmàtics o la gent amb problemes pulmonars, ja saben la importància d'una bona respiració. És vida, estem parlant de la vida, d'algú tan senzill i quotidià que ni siquiera ho valorem, la vida. Aleshores, quan tu prens aquesta consciència, la teva vida canvia. Un exemple molt clar, per exemple, en riscos laborals o en accidents de cotxes. Jo he fet moltes conferències i treballo bastant. Ningú m'ha dit a mi que havia tingut un accident perquè volia tenir l'accident. Tothom et dirà, un moment tonto, oi, no sé què ha passat, no hi era, oi, he agafat el mòbil i m'he despistat. En aquest despiste, si la persona sobreviu, perquè en accidents de cotxe és el que ens costa la vida,
en temes de riscos laborals en empresa ens pot costar un dit, una mà, una cama, depèn del que estiguis treballant, tothom et dirà que se n'ha anat del present. O perquè s'ha despistat i estava pensant en una altra cosa, o perquè el mateix s'ha despistat i estava en un altre moment. Aleshores, nosaltres treballem molt en aquesta línia, precisament per prevenir el que et pugui passar i que no puguis controlar i que et costi la vida o que et costi algun disgust fort. Aleshores, en aquest punt, tenir la consciència de que respires bé és importantíssim, perquè vol dir que estàs tenint una qualitat de vida, de salut física i de salut emocional. De fet, la persona feliç és aquella que té una bona salut. I normalment, si tu analitzes algú que és tranquil i pausat i ponderat, és algú que fa una inspiració completa. Les persones nervioses tendeixen a tallar la respiració, és curta i els pensaments són accelerats. Tots coneixem algú que parla molt de pressa, que no t'escolta, i que dius, és que no escolta mai, no pot. L'oxigen que té no li està treballant tot el seu cervell i no li està treballant tot el seu nivell cel·lular. Per tant, no pot. Hi ha maneres, però, de solucionar-ho. Hi ha exercicis que es poden fer. Sí, hi ha exercicis que es poden fer. A més, un tema molt important també de la respiració i on jo sempre incideixo molt és en la postura. Si tu estàs fent la postura còmoda, el sofing, que dic jo, relaxar els malucs, el que estàs clavant és el teu diafragma damunt del teu fetge. Per tant, hem d'estar més rectes. Exacte. Allò que se'ns diu per l'esquena també va bé per la respiració. No, és que quan tu tens la teva esquena recta, prova-ho. Proveu-lo. Poseu-vos còmodes, no? Sí, no, allò que et deixes anar. Ahí està, malucs ben relaxadets i fes una inspiració. No entra tant d'aire. No entra. A més, notaràs que t'estàs clavant justament el diafragma, que és l'ossamenta que tenim a sota del pit, damunt de l'estómac i en aquesta part dreta hi tenim el fetge. Si el fetge, que és el gran netejador de toxines, està oprimit... Sempre, estem parlant de que la postura sigui continuada. Normalment, fixa't la gent com aquí darrere, com estan sentats. Alguns els trobarien bé, d'altres poder no tant. Si tu fas això, clar, si ets jove no passa res, però la que arribes a partir dels perillosos 50 és quan, ai, si no fos per això i si no fos per allò. Tot comença per fer que el teu cos estigui ben oxigenat. I en aquesta postura, a més, tu tens una actitud proactiva davant de les coses que succeeixen diàriament. Si jo estic així, tirat cap enrere, i em dius, et despedeixo de la feina, el món se me'n ve a baix. O qualsevol mala notícia, ve cap a baix. Si jo estic en aquesta posició, que són els isquions, són els ossets aquests que tenim en el culete, jo estic així sentada, estic deixant espai a tots els meus òrgans interns, amb la qual cosa les digestions es fan superbé. No hi ha males digestions, ni digestions lentes, ni tinc problemes llavors per al que menjo, sinó que l'oxigen, que és el gran eliminador, a més, perquè els aliments es puguin desfer bé i puguin fer bé el seu treball dintre del cos, com que està treballant bé, tenim unes excel·lents nutricions i tenim unes excel·lents digestions. Això per un costat. Si tu tens espai interior, també el tens exterior. I, evidentment, una persona que té aquesta postura no veurà problemes, veurà solucions. Canvia la filosofia. Completament. Prova-ho. Aquí... No, està clar que estàs més predisposat a... Hi ha una proactitud a dir, bueno, vale, sí, m'ha sortit tort. I anem a buscar la solució. Particularment nosaltres ens dediquem a 3 sectors. El sector de l'ensenyança, perquè és la futura societat, i en aquest punt tenim 70 hores homologades pel Departament d'Ensenyament i estem aconseguint que els nostres cursos s'acabin, sobretot pel sector de mestres, que els hi puguin avaluar, o sigui, que els hi puguin com una mena de crèdits. Que serveixi d'alguna cosa dintre de la professió. I per l'altre costat estem amb empresa i emprenedoria. Empresa perquè la gent està nerviosa. I emprenedoria. I per què emprenedoria? Doncs perquè, que s'ha posat ara de moda, perquè és una gran solució quan et quedes sense feina. Però clar, canviar l'hàbit de tenir un sou fixe tots els mesos no saber com anirà.
això també genera molta angoixa. Per tant, aquí també estem fent una molt bona tasca de cara a l'emprenedor. De dir, no, canvia tot el teu xip, de relaxar-te, evidentment fer bé la teva feina quan estàs cobrant un sou, però ara se'ns exigeix molt més. I aquí has de tenir un gran control del teu mapa emocional, és a dir, una serenor. I la persona que té una correcta praxis respiratòria, postural i no ens oblidem alimentícia, evidentment té aquesta serenor. I la serenor és la base de tot lideratge. I per ser líder en un grup, treballant amb gent, en una escola, amb el que tu vulguis, primer t'has de liderar tu. Si tu no saps gestionar les teves pors o les teves emocions, difícilment podràs lidiar amb el del davant. Això està absolutament claríssim. I després és social, perquè treballem en tres. Tenim un departament de recerca, el departament d'I+D, portat pel doctor Enric Freixa Oliveda, que és un metge sense fronteres i és el metge que va muntar justament el departament de malalties amb alt risc de perillositat dintre de Metges Sense Fronteres. Aquest departament d'investigació és el que nosaltres treballem tres línies. Una és les dones maltractades, l'altra és la gent amb problemes de mobilitat, justament perquè amb una cadira de rodes la persona el que fa és això, i l'altra la gent gran, que també tendeixen a fer això. Parlaves que hi havia uns cursos, em sembla que aquest cap de setmana també s'imparteixen uns tallers, que ja estan les places ocupades. Sí, les places estan exhaurides en el bufet mèdic de Girona, d'aquí del carrer Migdia. Es aniran fent altres coses per la gent que li pugui interessar, conèixer, si més no, una mica, informar-se, com ho poden fer? Mira, ho poden fer o en el mateix bufet mèdic o entrant a la nostra web, que és www.naturarespira.eu, o al telèfon 647 55 9078, i allà podeu consultar. A Facebook també hi som, com a Natura Respira 3.0, Escola Europea de Respiració. I ara al setembre comencem aquests cursos que t'he dit de 70 hores, homologats pel Departament d'Ensenyament, que també a la web també hi sortirà. I com que estem innovant una nova professió i un nou mercat que considerem que ja és emergent, tenim el postgrau de 2 anys, que la titulació la dona una universitat anglosaxona. Són 900 hores, de les quals 250 són justament pràctiques que es faran en aquests sectors que t'he dit, de dones maltractades, gent amb problemes de mobilitat i gent gran. Aleshores, aquest és un treball en el qual personalment me sento molt orgullosa, perquè estem innovant amb accent mediterrani, cosa que tot el que hi ha fins ara que ens ha vingut en el mercat sempre és de procedència anglosaxona. En aquest cas és entrenador personal de respiració i lideratge. I a més, en aquest sentit, acabem d'estrenar un crowdfunding. Un crowdfunding és un projecte que tu poses a les xarxes i la gent hi col·labora posant a partir de 10 euros la quantitat que vulgui. El micromecenatge, que poden col·laborar, tu també pots col·laborar. Exacte. I nosaltres hem creat 2 beques per precisament fer el postgrau amb la creació de 2 llocs de treball. És a dir, la gent fa aquestes 2 beques que se sortejarà davant de notari, davant de tota la gent que hagi posat a partir de 10 euros, aquestes 2 beques que després tenen un lloc de treball amb Natura Respira assegurat com a entrenador personal de respiració. Creiem que és una molt bona manera d'incentivar el mercat i en aquests moments la gent que diu ostres, jo vull dedicar-me a ajudar els altres però no sé com. Entenc, a més, que totes aquestes tècniques estan entrant a Espanya, estan entrant a Catalunya, estan entrant al sud d'Europa, perquè venen del nord d'Europa, a Anglaterra, tothom té, sobretot en el món de l'empresa, el seu entrenador de respiració. I aquí es va introduint. Exacte. Als Estats Units s'utilitza molt en els departaments de recursos humans per averiguar quina persona tens al davant i si és l'adequada per a un lloc de treball. Perquè no oblidem que el cos xiva allò que la ment intenta amagar. Maria Àngels Ferreny, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Tothom ja sap les vies de contacte a través d'aquesta pàgina web, a través del Facebook. Us convidem a que entreu a naturarespira.eu
i que s'acabin d'informar de I que us tot acabeu d'informar. el que vulguin i de tots Sí. aquests mètodes Sí. de respiració. Sí, ser feliç, l'últim missatge que ens agradaria fer arribar és ser feliç estant a les mans de cada persona. Doncs moltes gràcies per A haver-nos vosaltres. acompanyat. Fins la propera. Molt bon dijous.